l'aeroport de Barcelona, són les 7 del matí i me'n vaig a Milà. No m'ha costat gens despertar-me, però ara mateix tinc bastanta més son que altres vegades. No m'he pres cafè perquè dic, aviam si dormo a l'avió i m'he comprat una aigua. El que sí porto al bolso, i tinc moltes ganes d'ensenyar-vos, és un llibre. Aviam, és com viatjar amb llibre, és per mi un bàsic, ¿vale? Potser no l'obro en tot el viatge, o en el viatge d'avió, sí, en el vol, em ve més de gust doncs, escoltar un podcast, segurament és el que faci. Però és que és per mi imprescindible doncs, viatjar amb un llibre al bolso. Un moment que no el trobo i amb una mà és una mica difícil. És un petit plaer dels nous i és Fracàs, d'Aurora Bertrana, i tinc moltes ganes de llegir-me'l, me'l van enviar de Viena Edicions, i la veritat que, bueno, només he sentit coses bones del llibre, així que potser sí que li dono una oportunitat ara en el vol. Vaig a veure una amiga que ella viu a Brussel·les, va estar d'Erasmus a Milà fa uns anys, i vaig a veure una amiga que és la Mercè. Aleshores aquest vlog serà doncs, amb nosaltres dues de protagonistes, i em fa molta il·lusió perquè és una persona que veig doncs, molt poques vegades l'any, però que quan ens veiem és com sempre, les coses no canvien. Saps aquelles amistats que dius és que pot passar de tot enmig, que m'és igual no saber de tu què és el teu dia a dia durant potser uns mesos, però sé que quan ens retrobem serà tot com abans i evidentment s'han de cuidar les amistats. Aquí no estic dient però sí que és més d'aquest tipus. Així que res, moltes ganes de pujar a l'avió i d'arribar allà a Milà, que a part no hi he estat mai i em fa molta il·lusió conèixer una mica més d'Itàlia. Bene c'è un filo sottile, il profilo del mare. Non ci può andare nessuno nemmeno. Acabo d'arribar al centre de Milà, ha sigut tota una excursió perquè bueno, de l'aeroport a Milà hi ha com una hora i el taxi costa 100 euros i després hi ha trens, busos i he sortit de l'aeroport i he agafat un bus. Mira, aquell pèl em va disparat. Bueno, això, he agafat un bus i he dit, aneu a Milà Centro? I em diu, sí. I dic, vale, pues som-hi, cap allà. I res, ja està. I ara hem arribat i per anar on està la Mercè, que és al costat de l'hotel, crec que agafaré un taxi, que són 10 minuts, i ja està, perquè em fan un lío. O sigui, ara m'he de posar a buscar trams i coses, i bueno. Bravo a nuotare. Che! Ma quando arriva l'estate, arriva sempre dalla finestra e ti accarezza la testa. Si nasconde nel buio di notte, ti sveglia alle 7. Acabem d'arribar al Duomo, era el que em feia més il·lusió veure de Milà pel moment, perquè bueno, també és com l'únic que conec sense haver estat a la ciutat, i la Cheche m'ha portat al Duomo. Ja estem juntes, tenim moltes coses a parlar, moltes coses a posar-nos al dia i acabo de decidir que vull pujar al Duomo. Però mireu quants coloms hi ha, o sigui, és la meva fòbia més gran del món. Ja estic aquí, en un requadre, en plan, sisplau, no t'acostis. Però és preciós, la veritat. Quin fàstic, quin fàstic. Anem a entrar a les galeries Vittorio Emanuele, que és aquelles on hi ha botigues supercares i que hi ha doncs, al centre aquell on tothom es fa fotos. Estem anant allà. Aleshores, hi ha una tradició aquí a Milà, 3 voltes amb el peu dret amb un foradet que hi ha allà, per tornar a Milà i perquè et porti bona sort. Se abbiamo perso davvero il controllo fra un libro aperto e un mistero profondo, noi con le mani batteremo sul mondo, ci chiameremo forte fino a domani, ci sentiremo leoni. E non basterà la luce accesa a cancellare le stelle, ne inventeremo altre ancora più belle, sull'autostrada con le macchine ferme, ascolteremo una canzone d'amore che non parla d'amore. Hem anat a l'hosteria de Fortunata, que es veu que és super típica. De la Fortunata. No. Hola! Tinc electricitat. Hem acabat de dinar a l'hosteria Fortunata, boníssim. O sigui, la Mercè ha fet una recomanació que flipes, també me l'havien recomanat més
els amics de Sant Cugat i la veritat que estava boníssim. Jo m'he demanat un espagueti cacio e pepe i ella matriciana. Me'ls he acabat tots, o sigui, boníssim. I ara farem un cafè aquí, seguirem caminant, que anirem a un castell que em volen ensenyar i a on més? El Castello Sforzesco, el Parco Sempione i l'Arco de la Pace. Come stai? Ci siamo presi, hai invertito le con la R. Da fare tutto a tu che fai finta di niente. La sorte non gira, dire che in giro mi prende. Sono quello di sempre, ma tu una parte di me. In mezzo a troppi eri la prima della lista. Perso nei tuoi occhi ma ora ti perdo di vista. E anche se dormo sei tu che hai tutti i miei sogni. Non è un Black Friday ogni giorno qua un Blue Monday. Io non so se tu mi sentirai in radio. E non so se un giorno scapperemo da qui. Ora non sei più mia ed io bevo alla tua giù un'altra sangria. Estem a la uni, com es diu la uni? Universitat Catòlica del Sacro Cuore. I aquesta uni venia la Txetxe quan estava d'Erasmus, quan venia a fer classes, passava poc. I també es va graduar aquí la Valentina Ferragni, i jo sóc fan de les Ferragni. Mira, una classe. Cin cin, ma io non so che mi risponderai miami o no. Non lo so. In macchina alza il volume, che si alza anche l'umore di pensieri. Estem caminant cap al barri de Navigli, que és el barri dels Canals, que és com la zona de l'aperitiu on vindrem més tard aquesta tarda, i està ple com de botigues de segona mà, de bambes superxules, i m'ha encantat, m'ha encantat. Certo, ho pulito il marcio che era dentro, versando mille lacrime ed il senso di vuoto che ora sento mi fa riempire pagine. Mi resta di te solo qualche canzone, restimi anche quando resti per le tue. Guardaci che siamo due persone sole ed eravamo una persona solo in due. Che poi tu mi accusi nei discorsi accesi, ormai l'ho capito, non posso capirti, ma vedi noi illusi non usciamo illesi. Ho tanto da darti ma niente da dirti. Io non so se tu mi sentirai in radio. E non so se un giorno scapperemo. Portem tot el dia patejant Milán. La veritat que és una ciutat superacotable perquè, bueno, o sigui, en un dia realment ho pots veure com tot, i hem anat caminant tranquil·lament, passejant, i m'està agradant molt. El que m'agrada és que no tenia cap, o sigui, jo no sabia com era Milán, tenia el Duomo al cap, però no sabia com era la ciutat, o sigui, 0, 0, 0. I m'està sorprenent molt perquè trobo que és una barreja com de... O sigui, la ciutat és com superarreglada, té zones com molt més pijes que Roma, però després hi ha com barris que són molt més autèntics també. La veritat que m'està agradant bastant, i ara estem doncs en el barri aquest de Navigli, que us he dit, farem un cafè aquí al costat del canal, i després ja tranquil·lament, és que no sé si em mireu la cara, però estic amb unes ulleres. Ora non sei più mia ed io bevo alla tua giù un'altra sangria. Facciamo cin cin. Cada vegada em faig més gran i quan em maquillo em sento més mami. En plan, no sé com dir-ho. Ara anem a sopar, hem estat descansant una miqueta. Jo volia fer la migdiada, la Mercè no m'ha deixat. I anirem un altre cop doncs, cap a la zona de Navigli a sopar, a fer una taula com... Anem a la prosciuteria, no hem dit? És un lloc molt xulo que coneix ella, aviam si trobem lloc, ojalà sí, i potser prendrem alguna per allà i per avui ja estaria. Bueno, no sé, ja veurem, nunca se sabe, però en principi aquest és el plan. I res, ara estàvem acabant de decidir, doncs, looks. Va guapíssima. Jo crec que és... Sí, una mica, però com que estarem dins... Ai, mira, us ensenyo l'habitació. Mira, aquí hem posat l'armari, és una habitació petitona amb un superquadre, amazing. Aquí dormim nosaltres, hem fet la migdiada, bueno, la no migdiada. I aquí està el lavabo, aquí estic jo. Hey. I anem cap a Navigli. Som-hi? Non so che mi risponderai miami o no. Non lo so. In macchina alza il volume, che si alza anche l'umore di pensieri, c'è un fiume, un mare.
Bon dia, Milán! Torna a fer molt fred, ens anem a esmorzar i passejarem amb més tranquil·litat i calma avui, que ahir al final vam fer com 21 quilòmetres, no ens ho esperàvem, i anem a esmorzar a prop de l'hotel. Truccate, anni 60, girano in centro, sfiorando i 90, rosse di fuoco. Acabem d'entrar a la botiga Dolce & Gabbana de casa, com si fos un Ikea, però de marca molt cara. I és com una experiència entrar, perquè, bueno, no sé, és increïble. Sí. Tenien col·laboracions amb SNEC, molt guais. Super top. Pero bueno, ahí estamos, trabajando para conseguir nuestros sueños. Danza di frecce con dietro attaccata a una targa. Dammi una speciale estate che avanza. Dammi una vespa e ti porto in vacanza. Ma quanto è bello andare in giro con le ali sotto i piedi. Sei una vespa speciale che ti toglie i problemi. Ma quanto è bello andare in giro per i colli bolognesi. Sei una vespa speciale che ti toglie i problemi. La scuola non va, ma una vespa, una donna non ho. Ho una vespa, domenica è già, e una vespa mi porterà. Fuori città, fuori città, fuori città. Fuori città, fuori città. Estic flipant perquè hem arribat a una zona que està molt a prop del Corso di Como, que és completament diferent perquè hi ha com edificis alts, així com si fossin rascacels, que no ho són, però que canvien moltíssim l'arquitectura típica italiana. I ara estem debatint, perquè era Ferragni, ¿vale? I viu a Milán. Aleshores estàvem debatint aviam en quin edifici viu, segons les fotos que ha penjat a Instagram. No en tenim ni idea, però creiem que no hi ha. Però està... On som? Estem arribant a Via Como, que és on hi ha la botiga de la Chiara Ferragni. I aquí al costat, a la banda de front, perquè es diu Lollapalooza, que és on venia jo quan estava d'Erasmus. S'emborratxava allà. Fuori città, esco di fretta dalla mia stanza a marce ingranate. Hem estat tota la tarda passejant, que al final hem passejat més del que ens pensàvem, i ara hem decidit venir a l'habitació a descansar una mica, que són les 7 de la tarda, i tornarem a sortir per anar a sopar i potser anem a prendre alguna cosa. Veurem, en principi sí, avui la idea és que sí. I ara estem contactant amb el restaurant, aviam si hi ha taula. Non prima delle 10. Ok, se veniamo alle 10, un tavolo per due, lo avete? Benissimo, grazie. Che confusione, sarà perché ti amo, è un'emozione che cresce piano piano, stringimi forte e stammi più vicino, se ci sto bene sarà... Non c'è tempo, non c'è spazio, mai nessuno capirà, poi rimane. Bon dia, són les 10, estem acabant de fer maletes i les anirem a deixar baix, fem el check-out de l'hotel i anem a esmorzar per algun lloc d'aquí i acabarem de fer el matí pel Duomo, volem pujar-hi a dalt per fer algunes fotos i veure les vistes des de dalt i de més, i hauríem fet el viatge a Milán. Estem provant d'anar a esmorzar a un lloc que es diu The Dome i és una terrassa superxula com amb plantes on es fa brunch i de més, que es veu el Duomo davant, però té pinta que segurament no tindrem lloc, veurem.